Aquest edifici ocupat del carrer Rodríguez Arias de Palma està sent motiu de polèmica. D'una banda, els veïnats denuncien els renous i l'anar i venir constant de persones. De l'altra, els actuals moradors amb els que han pogut parlar asseguren que són tranquils i que no partiran fins que no se'ls doni una solució habitacional. Fora de càmera ens asseguren que ara mateix viuen aquí 6 persones, la majoria mallorquins, alguns amb feina, però que no es poden permetre un habitatge. També hi ha una persona gran. Tots ells reben ajudes per part dels serveis socials, diuen. En aquesta cantonada de l'edifici viu una persona amb una malaltia mental rodejada de mosques i pudor. Aquest veïnat de l'edifici contigu diu que viuen intranquils des de fa un any. Lo que importa es que realmente haya una solución. Para ellos como seres humanos y para nosotros, para estar más tranquilos. Durant el capvespre hem pogut comprovar que no són només 6 les persones que entren i surten de l'edifici. Els veïnats en denuncien la pudor, els renaus i els incidents com aquest de matinada. Aquí fora, no és mío. Nadie te quiere aquí, lo sabe. Y tú también. Nadie. Me lo diga. En Duncan veu des de casa seva el que passa tant de dia com de nit. En el darrer any i mig ha passat molta gent per aquí i a vegades, quan el vent ve del nord, arriba molta pudor. Arriben de vers les 3 o les 4 de la matinada i qui sap el que estan fent. L'empresa Desocupa ens assegura que han estat contractats per la propietària de l'edifici i que continuen negociant amb els residents. Segons els ocupes, els han oferit 2.000 euros a cada un per abandonar l'edifici. La plataforma Stop Desnonaments els han aconsellat que no l'abandonin, ja que mantenen que la feina de l'empresa Desocupa és il·legal perquè no tenen cap ordre judicial per fer els desnonaments.